Voldríem, estimades germanes i germans, viure la solemnitat d'avui com un esclat de joia, plena d'entusiasme, que mostrés com estem contents i quina és la importància de la festa que commemorem. Tot i que les paraules humanes sempre es quedin curtes per expressar les realitats de la fe, mai no hem deixat d'utilitzar-les per a celebrar i transmetre allò que creiem. Amb les paraules també hi posem la música i el cant, les imatges, la bellesa de les nostres esglésies, de la seva decoració, dels ornaments, tot allò que ens pot ajudar a sentir que estem realment de festa. Molts recordareu que un expresident dels Estats Units va guanyar unes eleccions fent servir el lema «Sí, nosaltres podem», i és ubicant. Ell i els seus seguidors van poder, però com passa en política, la victòria electoral va durar 2 mandats, 8 anys, i després en va arribar una altra, una mica diferent. Dic això perquè una manera entenedora per a tots de parlar del missatge central de la solemnitat de Santa Maria Assumpta al Cel és que Déu ha demostrat que ell pot. Pot imposar la bondat i la vida a la dolenteria i a la mort, i ho pot fer d'una manera molt real en aquest món que el busca. Encara que costi de creure, si mirem, escoltem o llegim cada dia les notícies. La primera lectura ho deia d'una manera narrativa i enmig d'una lluita còsmica i apocalíptica afirmava en la frase més important de la narració, la que tanca el fragment. Ara és l'hora de la victòria del nostre Déu, és l'hora del seu regne i el seu Messies ja governa. Sant Pau en la segona lectura ho repetia d'una manera més teològica. Crist ha ressuscitat i tots ressuscitarem en ell. Així, al final, el regne de Déu estarà definitivament instaurat a la terra. En aquestes dues primeres lectures, el punt de vista és allò que passarà al final. Al final hi haurà la vida. I precisament aquest és el missatge de la solemnitat d'avui. Maria ens diu, com a primera de la humanitat, que per ella, com per Jesucrist, al final hi ha hagut la vida. Aquest acompliment no arriba sol, no manquen lluites ni morts. Tampoc s'acompleix per a la resta d'homes i dones immediatament després de la mort, com va ser per ells, Jesucrist i Maria. Però la promesa que aquesta darrera paraula és de vida ens assenyala un veritable horitzó d'esperança. Estem en un món on creure tot això que dic requereix una confiança una mica heroica. Pensar que d'alguna manera arreglarem els desastres de la guerra, potser especialment la de Gaza, aquesta terra que és la de Santa Maria, la de Jesús de Natzaret, en la qual a vegades tinc la impressió d'haver normalitzat barbaritats com bombardejar escoles i hospitals plens de civils i de nens. Per a nosaltres, cristians, no hi ha cap excusa. Hem de continuar defensant que la vida és sagrada i instar una altra manera de resoldre els conflictes i no perdre l'esperança, ni en la humanitat, ni en la pregària, ni en el mateix Senyor, a qui el nomenem Déu de la Pau. Avui es reprenen unes converses a Doha per intentar trobar una solució a aquest conflicte. Us convido a pregar, a encomanar-ho a la intercessió de la Mare de Déu, Reina de la Pau, sense oblidar els altres conflictes del món, en la confiança que Déu pot, i no per 1 o 2 mandats electorals, no guanyant una batalla, sinó vencent en la guerra universal del bé contra el mal. Ho fa per sempre i a tot arreu. I mentre aquesta realitat del regne de Déu avança cap a la plenitud, ens cal a nosaltres ser col·laboradors en sentit positiu del creixement de la vida de les persones al nostre costat.
També aquí trobem una paraula que ens ajuda en la narració entranyable de l'escena de la visitació de Santa Maria a la seva cosina Elisabet, mare de Joan Baptista. En aquesta basílica, a la meva dreta, en l'angle de la porta que va a la sagristia, hi ha una de les moltes llànties votives ofrenades durant el segle passat. Representa un foc i fou donada pels Minyons Escoltes l'any 1961 i per això conté elements relacionats amb l'escoltisme. Però la cito perquè la inscripció més visible és la de la quarta invocació de la visita espiritual del bisbe Torres i Bages a la Mare de Déu de Montserrat, pregària que enguany compleix 125 anys i que sencera diu «Rosa de caritat, foc que sense consumir escalfa». Rosa de caritat ha estat el lema del santuari durant aquest any 2024. N'he parlat davant d'algunes romeries, fixant-me sobretot en la segona part de la frase «Foc que sense consumir escalfa». Què ha de passar perquè el foc escalfi sense consumir? Cal senzillament que estiguem a la distància adequada. M'ha semblat una idea molt bonica, sobretot si l'apliquem a la Mare de Déu, perquè Santa Maria està a la distància adequada, estima a la distància adequada, fins i tot sap retirar-se en el moment adequat. L'Evangeli de la Visitació és una mostra de tot això. Santa Maria es mobilitza davant la necessitat, una cosina d'edat embarassada. Tot i la seva inexperiència en el tema, no s'entreté en excuses. Troba la distància de l'amor i hi va. Es manté a casa d'Elisabet quan és necessària i també sap marxar-ne. Maria es quedà 3 mesos amb ella i després se'n tornà a casa seva. I enmig de tot això, que podria ser fins i tot habitual, s'esdevé un diàleg impressionant. Aquí sí, entre Maria i Elisabet, l'esperit actua i consagra unes paraules que han esdevingut pregàries fonamentals de la comunitat cristiana. L'Ave Maria i el Magnificat surten de l'ànima de les dues dones per reafirmar el mateix missatge que trobàvem en les altres dues lectures, que Déu pot. I tot això ens és aplicable a nosaltres. Qui podria dir que manté sempre la distància adequada en el seu amor respecte als altres? Que sap activar-se quan convé, romandre el temps necessari i retirar-se en el moment oportú? En aquest sentit, tots tenim molta feina a fer en les nostres relacions personals. No ens prenguem aquestes preguntes com una crítica excessiva. Pensem més aviat a ser, tot i les nostres limitacions, a imitació de la Mare de Déu, un foc que sense consumir escalfi. La mesura de l'amor és quelcom molt delicat. Pensem-ho quan ens costa estimar, quan voldríem sempre un retorn exacte d'allò que donem, pràcticament sense risc. En aquests moments estarem potser lluny del veritable amor i perdrem la capacitat d'escalfar, la capacitat d'estimar. Pensem-ho també quan, creient-nos que estimem, no deixem respirar l'altre, no li donem aquell espai mínim i som massa a prop i potser el consumim com el foc. Mirem com estimava Jesucrist, el seu respecte total per la persona. Si Maria és la rosa de caritat, el foc que sense consumir escalfa, només ho pot ser a imitació de Jesucrist, i a nosaltres se'ns crida a imitar-los, perquè sí, també nosaltres podem. En aquest camí de la vida cristiana, de la vida de l'amor, ens cal tenir present aquest final promès, aquesta vocació que hem rebut de Déu a viure i a comprendre l'Evangeli. Si Maria hi ha arribat seguint el Crist, allò que fa és mostrar-nos el camí i dir-nos que caminem cap a Jesucrist. La joia i la música d'aquesta celebració ens ajuda a això, a lloar, a desitjar, a esperar.
Totes són actituds que continuen confessant Déu, que en el fons només diuen «Sí, Déu pot».